Fem un collage va ser l'activitat que el passat dissabte 4 de maig va organitzar el Museu Arxiu Tomàs Balvei de la Vila, en honor a l'exposició que acull aquests dies d'Amèrica Sánchez. El taller, enfocat cap a un àmbit familiar i amb l'objectiu d'apropar els més menuts a l'art, es basava en una ruta per l'exposició de l'iconògrafa i finalment en la creació d'un propi collage. La qüestió era, amb l'ajuda de la cola, les tisores, revistes i imatges i paper, dedicar-se durant una hora a deixar volar la seva imaginació i, per una tarda, sentir-se un artista com l'autora de l'exposició d'art modern.